Benvinguts i benvinguts a un nou capítol de l'Habitació Podcast, que és aquesta plataforma d'orientació preuniversitària, i en el podcast doncs, parlem de coses que us interessen molt, no? Com coses de la vida, de salut mental, de com triar professions, estudis, etc. I bé, avui parlarem de tot el que no us expliquen d'estudiar Publicitat i Relacions Públiques, i per això entrevistarem a l'Enric Rubio, que va estudiar el grau universitari en Publicitat i Relacions Públiques a la UVic, i ara és el cofundador de l'agència de publicitat Rubio Clotet, que ha treballat amb grans marques, institucions, algunes són Casa Tarradellas, Soho House, Generalitat de Catalunya, etc. Benvingut a l'habitació. Gràcies, molta il·lusió estar aquí amb vosaltres. Merci per venir. Doncs, Enric, explica'ns una mica per què vas decidir triar el grau de publicitat, per començar una mica. Vale. Mira, jo, quan estava acabant batxillerat, que vaig fer el social econòmic, jo tenia molt clar que la publicitat m'agradava, però en aquell moment no existien les xarxes socials en el sentit de ni es contemplava que hi pogués haver publicitat, no era un model de negoci, vale? O sigui, fa molts anys, soc gran, encara que no sembli. I com que vaig pensar que no tindria cap sortida laboral, que no em podria guanyar la vida perquè l'únic que coneixia de la publicitat era fer anuncis a la tele, i això et queda molt lluny quan tens 17 anys. Sí. El fet d'estar fent un batxillerat econòmic vaig dir, doncs me'n vaig a fer economia, que crec que la vida serà més fàcil, etc. I me'n vaig anar a fer economia un anyet, vaig veure que no era el meu, que allà poca cosa faríem d'interessant, i aleshores vaig dir, ei, va, escolta una mica el cor, això és el teu, ho portes a dintre, has de fer publicitat sí o sí, i just quan ja vaig començar a estudiar aquesta carrera, perquè realment era la vocació, també es va obrir un mercat de tot el que us deia, no? Publicar en xarxes socials i tot, i et dona certa esperança de dir, i a sobre potser em guanyo la vida, saps? O sigui que aquest va ser una mica el cas. Molt important seguir els instints. Totalment, i a vegades pot passar que comencis una cosa per por i llavors dius, ei, no sé què estic fent aquí, hem de canviar ja de carrera, no? Súper. I ens pots fer una mica d'expectativa realitat de què et vas trobar quan vas començar la carrera versus què t'imaginaves, com ha sigut una mica tot això? Vale, sí, en el meu cas, a veure, tampoc hi vaig parar a pensar molt perquè realment per mi tan sols fer una cosa que ja m'agradava o intuïa que m'agradava ja era un pas bastant guai, saps? Sí que és veritat que els 2 primers anys vaig fer unes assignatures que a priori sobre el paper dius, ostres, són una mica genèriques, comunes, no entren poc en publi en si, la part més creativa que potser era el que més m'agradava a mi, però al final te n'adones quan les estàs fent. Mira, et parlo per exemple de català, castellà, saps? Història, no sé què. Te n'adones que són superimportants. O sigui, jo vaig gaudir molt de fer català, d'aprendre a fer servir el punt coma, saps? I això va ser una mica l'expectativa de dir, ai, és poc, entra poc en matèria creativa, però després, aleshores, o sigui, va resultar ser de les guais, i després, doncs, tota la part de dir, mira, jo què sé, redacció publicitària, creativitat, tot el que són treballs en grup, a mi això em va agradar molt, la veritat. I sí que és veritat també que jo tenia algunes mancances en disseny i em vaig pensar que això seria un fre, però després te n'adones que hi ha altres maneres de compensar-ho, que bé. Molt bé. Perquè tu com definiries la professió del publicista? Ostres, aquesta és difícil, Perquè si ara escolta algú tècnic o alguna cosa... Bueno, cadascú té la seva, no? Bueno, tu ets publicista al final, és la teva opinió. Sí. Jo crec que és la capacitat de transmetre un missatge o una idea al cap de les altres persones amb la finalitat de normalment vendre alguna cosa. Vale. I quines diries que són les feines més comunes que pot aconseguir un graduat en publicitat? Clar, jo crec que ara tenen un gran avantatge, alhora que desavantatge, però que és que quan tu acabes la carrera pot ser relativament fàcil entrar a portar xarxes socials. Community management, vale? Sí, no? En la mala interpretació d'aquesta paraula. La gent es pensa que un community manager el que ha de fer és fer un post, no? I un community manager és una persona que gestiona una comunitat. És a dir, no fa un post, sinó que ha d'escoltar la comunitat, ha d'investigar, ha de buscar referents, ha de contestar-la, els ha de donar contingut. Clar. Però diguéssim que potser aquesta vessant és la primera que sols fer quan acabes la carrera avui en dia. Vale. Hi ha molta gent que tira per disseny, no? Pots ser dissenyador, hi ha molta gent que comença a explorar tot el que és fotografia, generació de continguts, de reels, avui està molt al dia.
I després potser hi ha la part més creativa / copy, no? Tot el que són escriure eslògans, missatges, creació de campanyes, ideació, que aquest és una mica el món ideal, però potser has d'anar com passant, no? Per totes les coses. Unes fases, no? Sí. Clar, potser és com lo somiat, no? Tothom entra pensant, vull fer aquella campanya amb aquell eslògan que està penjat no sé quina plaça de no sé quin... Jo penso que això és una cosa molt bona i dolenta de les generacions que pugen, que és que, almenys jo ho he vist, no sé, a veure què també en dieu vosaltres, tu, Carla, per exemple, que ho tractes bastant, tenen molt clar què volen fer, vale? I això és molt positiu, no? Perquè és, és que jo vull això, és focus amb això està molt bé. Però a vegades deixen de voler fer moltes coses que per mi ja has de passar. Perquè no les has fet i potser de cop t'agraden i potser ets bo o bona, i dos, perquè al final una feina, és que un 70% de coses potser no t'agraden però et donen de menjar, saps? Tal qual. No sé, com veieu vosaltres aquestes generacions? Amb el sentit laboral no ho sé tant. Suposo que tu amb això ho tens molt clar perquè al final tens gent treballant amb tu i tot plegat i per tu, no? Però amb el sentit d'estudis, el que veiem molt a preparats.cat, com a plataforma al final doncs, ajudem a decidir estudis i tal, és que sí que tenen molt clar on volen arribar, fins i tot la posició de feina on volen arribar, però molts cops ignoren o no saben o gairebé no volen saber algunes persones per tot el que hauran de passar, que és una mica el que deies, però amb sentit d'estudis, sí, jo sé que fent aquesta carrera arribaré allà, bueno, sí, però potser sí que hauràs de passar per diferents feines, per fer un màster, sembla que hi ha una mica aquest oblit del que hi ha pel mig, no? I que també és normal, crec, perquè t'ho acabes trobant. No? I és el que us deia també, per mi té la part positiva de dir, ei, focus amb això, o la cara dura entre cometes de pensar idees i coses boges i sense filtre i endavant, i això també nodreix molt, saps? Una agència. I tant. Això és molt guai, i tant. Molt bé. I abans d'endinsar-nos encara més amb la carrera, perquè en parlàvem una mica, ens agradaria que ens expliquis una mica què és Rubio Clotet, com va començar tot i quin és el projecte més xulo que heu fet últimament o que t'ha fet més il·lusió. Vale. Rubio Clotet és una mica difícil de definir, per això ja ens vam curar en salut i l'eslògan és Making Things Happen, o sigui, fem que les coses passin, en general és una mica això, però, diguéssim, nomenclatura és una consultoria d'estratègia creativa. Què vol dir? Nosaltres ajudem a les marques o a les empreses a arribar als seus objectius de màrqueting a través d'estratègies que poden passar tant des de l'offline com des de l'online. Vale? A vegades hi ha empreses que poden necessitar xarxes, a vegades web, a vegades que els gestionis tot el departament de màrqueting, a vegades campanyes i a vegades esdeveniments. Després nosaltres estem aquí una mica al mig de dir som com aquell metge que et sap una mica de dir quin és el teu mal, però alhora et fem de fisio, no? I et portem la solució. Això és el que ens agrada pensar que som. Ha quedat una mica clar? Sí. I això que deies d'offline i online, per qui no estigui potser en el mundillo, què diries que és dins del màrqueting i això? Sí, jo penso que cada vegada més a l'hora d'impactar la gent, com que tenim tants inputs, bueno, no sé vosaltres, però tants inputs online, en el sentit de em connecto a una xarxa social, veig 1.000 anuncis, n'hi ha algun que destaca de tant en tant quan fan coses diferents, però penso que cada vegada més la tendència és a tornar-nos a trobar, saps? A tornar a transmetre les idees, les sensacions des de l'espai físic, no? Des dels esdeveniments, les activacions de marca, cada vegada se'n tornen a fer més. Però fixa't que quan tu fas una activació de marca hi ha una fase prèvia de captació, no? De convocatòria, i això passa per l'online, pel digital. Després, una mica hibridant aquestes dues coses, jo crec que té sentit. Bueno, i a nosaltres és el que ens agrada, de dir, a vegades pots necessitar trobar-te físicament i a vegades la campanya digital és suficient. Ja, és el guai del màrqueting o la públic, és molt versàtil també. És molt versàtil. Segons que necessiti aquella marca, aquell client... I com el va començar aquest projecte? Aquest projecte neix per necessitat. Nosaltres no som els emprenedors aquests tan guais d'Estats Units, de que valents... En el meu cas, almenys parlo per mi, va ser de necessitat. Nosaltres treballàvem, tant l'Humbert com jo, en esdeveniments pre-Covid, vinculats bastant al sector cultural. Després arriba el Covid, els dos ens quedem sense feina, en aquell moment els dos érem autònoms, i la necessitat et diu, bueno, o sigui, m'he de guanyar la vida d'alguna manera, no? A part, autònom ja sabem què vol dir, quan se t'acaba una feina. La necessitat d'ingressar sí o sí, i aleshores ens adonem que Osona és una comarca amb molt teixit empresarial potent, que hi ha empreses que fan les coses molt bé a nivell industrial o a nivell producció, però que a nivell de comunicació tenen certs punts de millora, perquè no s'hi han dedicat prou, o perquè no són atrevides, o perquè no s'ho creuen.
I aleshores veiem que nosaltres dos podem posar aquí una mica de la nostra part, canviar una mica la manera de fer de la comarca a nivell de comunicació i ens endinsem aquí amb el món digital aleshores, vale? I comencem a fer webs, comencem a portar xarxes socials, comencem a fer campanyes digitals. Passen els anys, la gent va confiant en tu, també Osona té una cosa bona que és que si ho fas bé per determinada gent pues, et retroalimenta una mica i tenim la sort d'agafar gent més bona que nosaltres a treballar al nostre equip fent això que nosaltres fèiem. I aleshores és quan nosaltres diem vale, pues, obrim també de nou la part aquesta més d'esdeveniments, activacions de marca i això és el que fa Rubio Clotet avui. Té una part digital i una part d'esdeveniments. I de totes les tasques que feu dins quina és la que t'agrada més a tu? Més? Totes les que es facin fora de l'oficina. Sí, jo crec que la part d'ideació també és la part potser que jo tinc més desenvolupada i a mi la que m'agrada més. Tot el que sigui escriure eslògans, pensar idees... Això et mola, Jo crec que és lo guai també de... Bueno, és amb el que somiava almenys quan feia batxillerat, no? En aquest cas. Molt bé. Sí. I que guai. Vosaltres què us agrada més de la vostra feina? La part més d'oficina perquè hi ha gent molt bona fent això. Sí, total. Hi ha gent que és una màquina a l'oficina, total. A mi m'agrada combinar. Hi ha dies que és com, avui vull ser una màquina i simplement... Hi ha dies que necessito més creativitat, més acció. Vull dir que m'agrada com combinar. Totalment. I jo també, 100%. I també crec que amb els anys t'acabes aprenent a escoltar i saps que hi ha dies o hi ha parts del dia en què ets més bo pensant. Total. I hi ha dies o hores en les quals has de ser màquina i ara necessito picar aquest document, no pensar en res, com està així, no? Però jo cada X que no faig alguna cosa creatiu, el meu cos m'ho demana, ho necessito. Sí, no? Això és guai. Sí. Sí, i ara me n'he oblidat de dir-vos-ho, però la nostra feina té una cosa molt bona, que és que quan tu has de comunicar qualsevol cosa d'una empresa determinada, necessites saber com pensen, què fan, a què es dediquen, entendre-la, i totes aquestes excursions que fem a diferents empreses, a entendre què fan, com treballen allà dintre el magatzem, a mi això em flipa. És molt guai, això. És molt guai, perquè després, o sigui, arribo a casa, jo no parlo mai de feina, però aquestes coses sí, perquè és guai, he anat a un lloc que fan això, mil·límetres, és molt boig, i això és molt guai. Com n'hem patit. N'hem patit. Tornant una mica... Volies dir alguna cosa? No, endavant. Tornant una mica al grau de publicitat, justament al principi de l'entrevista deies que abans de començar la carrera pensaves que publicitat era simplement fer anuncis, i que sí, que és una de les tasques, no? I ser molt creatiu. Però quines altres habilitats creus que ha de tenir un publicista? Vale, jo crec que un publicista sobretot ha de tenir una escolta activa, vale? És a dir, entendre una mica què passa en el món actual, en el context actual, no et dic saber molt d'història, saber molt de societat, però entendre una mica el dia, vale? Saber interpretar molt bé la gent, les persones, les empreses. A vegades hi ha gent que precisament t'agafa perquè no són bones comunicant un missatge, doncs després quan tu els vols treure informació també els hi costa, no? Clar. Ser molt bona interpretant què vol aquella persona. Això, o sigui, què hem dit? Escolta activa, capacitat d'entendre la gent i després una capacitat una mica creativa jo crec que l'has de tenir. Sí, no? Jo crec que l'has de tenir. Hi ha perfils que no la tenen tan desenvolupada i després són gent molt metòdica, molt bons llegint resultats. 100%. I també està bé. Però... Bueno, al final una campanya no la fa una persona. Correcte. Hi ha 30.000 persones que hi Correcte. participen i cadascú aporta una mica la seva visió i el seu... I realment necessites en una campanya la persona creativa, la persona estratègica, la persona organitzada, la persona que li encanta parlar amb gent i que és la persona que té contactes, és això, no? Al final és molt genèrica, però ha de tenir la capacitat de transmetre un missatge. Sí. Si ho saps fer dissenyant, doncs aniràs per aquí, si ho saps fer escrivint aniràs per allà, si en vídeo aniràs per aquí. Tal qual. Total. Però saber fer això. I per saber parlar, o sigui, transmetre un missatge, has de saber quin idioma parla aquella persona. Total. Sí, és això una mica. Sí. I en línia amb això que dèiem ara, de que al final una campanya no la fa una persona, sinó que és un grup de persones, a la carrera, tornant als estudis de Publi, és una carrera molt de treballar en grup? Què creus? És una carrera totalment de treballar en grup i ho celebro molt. Ho celebro molt perquè sí que és veritat que al principi quan arribes, gent que no coneixes, feu grups de 4 i dius, mires al teu voltant i dius, vale, doncs farem el d'aquí a la dreta i el d'aquí a l'esquerra, no? Que després passen els anys i ja vas fent, no? Sí. Però és una carrera totalment de treballar en grup i és una cosa molt positiva perquè el sector és així 100%. Vull dir, tot el que sigui ideació, com tu deies, de
construir una campanya, hi ha perfils tan diferents que necessites treballar en grup. Total. Pots tenir una idea bona, però si tu, Lluc, tens una idea bona i li expliques a la Carla, et dirà una cosa que la farà més bona, segur, saps? Sí, i també una cosa molt important, trobo, amb aquests temes de quan treballes amb equip, amb publi, amb una agència, etc., és quan potser t'encarregues tu d'una tasca, estàs tu pendent d'aquella tasca i a vegades dius, vale, ara això s'ha de publicar, necessito que 3 companys, M'ho mirin i... que 6 ulls més o Total. els que siguin, s'ho mirin també i que em diguin, Sí, això sí, està sí, ok, sí. endavant, plan, tira, tranquil·la, Sí, no? sí, Això sí. va molt bé. Això va molt bé, sí. I acaba passant, el que dius. Nosaltres, per exemple, fèiem tots els treballs els mateixos 4 i érem molt flipats, fèiem veure que teníem una agència, ho presentàvem tot com si fos una agència. Va, molt Que Clar guai. que sí. I motivats per profes d'aquí, també, vull dir, com algo guai. I al final te n'acabes adonant que n'hi havia un que era molt bo dissenyava, un que era molt bo planificava, l'altre era bon social, l'altre era bo escrivint. Clar. Fas una mica de tot, però és que va molt bé, això és la realitat, I Tothom, sí. presentar classe, que perds la por també una mica a fer-ho. Total. Ostres, sí, Sí. Tothom té el seu perfil al final, fins i Tothom. tot a la carrera, com deies ara. I ara que estem recordant una mica el teu pas per la uni, recordes alguna assignatura que et flipés, que diguessis, uah, sí, estic on he d'estar, he escollit perfectament... Sí, jo crec que, clar, la meva vessant ja et dic, era molt del món de tenir idees i tot. Redacció publicitària i creativitat eren les que més m'agradaven a mi. Sí. Després hi ha una assignatura que no recordo com es deu dir, bueno, no sé com es diu dir ara, que havies de fer un pla de màrqueting i tal, però amb pressupostos d'aquests molt flipats que t'ajudaven també a entendre les dimensions sí. i... No. Devia ser introducció al màrqueting o Clar. alguna cosa així. Aquesta és molt guai. I després, com et deia, la que mai m'hagués esperat que era guai, i tampoc és per tirar coets, però em va ajudar molt, és català. Català, Català. ja. No t'apuntis a Publi per fer català. No, està No, clar, clar. està clar. Però mira-hi la part positiva de Total. fer aquestes assignatures. Total. Sí, per redacció i creativitat. És que vosaltres que no heu estudiat Publi us podria agradar, saps? Per què fas a l'assignatura de creativitat, que per difícil, exemple? Que difícil, això. Doncs mira, ells et diuen... necessito que venguis, jo què sé, surt una nova... Aquesta marca treu aquest nou producte. Vale. I volem que es vengui amb nens de 14 jo què sé, a 17 anys. Vale? Com transmets això amb un cartell on només hi hagi una frase? Vale. Reptes. Reptes. Tots són reptes. Al final, mira, jo penso, ara, ja ho sabeu que estic fent una assignatura aquí que és creativitat, i el Però fer a part ara. Ja. una optativa, però bueno, està bé. Que guai. I els hi vaig dir, la creativitat no s'ensenya, però sí que s'aprèn entrenant. Després, aquí et treus tota la responsabilitat, Clar. però és que al final és això. Vull dir, és pràctica, és entendre, i sobretot després quan el professor et corregeix, intentar veure que hi ha coses que són subjectives, perquè és així, però moltes que són objectives. Clar. Entendre el feedback, no, que en diem, la resposta d'aquest profe, i dir, vale, doncs, el pròxim cop ho milloraré. Clar. I és assaig-error i entrenar-la. I veure també, tu ets bo pensant caminant, tu anant en bici, tu anant-te'n a fer un cafè, tu assentat a casa, on entrenar-ho, saps? Sí. Totalment. I tema portfolis? Sembla que és algo també com bastant important en el món creatiu. Tu creus que és important al món de la publi i quan diries, si creus que és important, que s'ha de començar a crear aquest portfoli o aquest resum de coses que has fet? Sí, això és molt important, el que acabes de dir, i te n'adones quan estàs a quart. O quan surts, no? I dius, si ho hagués sapigut abans. Jo crec que és molt important intentar encarar cada pràctica, d'aquestes que l'exemple que posava ara, intentar encarar cada pràctica com si formés part del teu portfoli. Guardar-la a l'ordinador, tenir-la ben maquetadeta, o si vols obrir-te una web, o el que sigui, o fer-te un dossier PDF, el que sigui, i anar guardant tots aquests treballs com si fossin part del teu portfoli. Perquè al final sortiràs de la carrera i et diran, però què has fet tu? I tu has fet tot el que et tocava, no? Perquè al final no et tocava estudiar, però els hi has de poder ensenyar alguna cosa. I es veu, en un portfoli qui té alguna cosa. Sí, total. Jo crec que és això, i després, si tens l'opció de dir, ei, mira, estic estudiant Publi i visc en aquest poble, hi ha la carnisseria de no sé què, que té un logo que és molt millorable, i ara m'ho invento, aquesta perruqueria que les xarxes socials podrien millorar. Doncs vas allà, els hi fas per un preu superbarat, que els hi surti bé, que tu també et doni experiència, i començar a fer coses reals, penso que ajuda. De fet, en el teu cas, Enric, quan vas acabar el grau, quina va ser la teva primera feina? Ja vas entrar directament a treballar de publicista o...? No, o sigui, jo vaig estar
així un any fent algunes tasques de freelance. Vale. Venia guions, venia alguns copies, venia eslògans i algunes tasques molt puntuals, ja et dic, sobretot de copywriting. I després vaig començar a treballar a adolescents.cat, que ara és adolescents, la comunitat juvenil, portant l'Instagram i fent els esdeveniments. Vale. Bueno. Sí. No, molt bé, molt guai, superguai. Bon començament. Total, sí. No, molt bé. Vaig aprendre molt content. I el tema networking, abans hem dit el tema portfolis i això, el tema networking també és algo que, al final, conèixer gent, tenir contactes, saber-te vendre, això també és algo, no? Sí, i quina mandra a vegades a les 7 anar a un esdeveniment a conèixer gent, Ja. A mi em faria bastanta mandra. Sí, són aquestes coses que a vegades fan mandra, però sí que és veritat que s'han de fer, no cal anar a tots, però intentar assistir a alguna reunió d'aquestes de tant en tant, o sigui, al final també de continguts que valguin la pena. Jo crec que ajuda molt en comarques com la nostra, per exemple, que de seguida un coneix a l'altre, i en les converses surten coses, I a vegades estem parlant tu i jo i et dic, conec un noi que ho fa superbé, no sé què. A vegades no és directe, el vincle. I relacionat amb els estudiants, doncs, és que comença a classe, aquest networking. Total. O sigui, tracta bé els teus companys, porta-t'hi bé, respecta, intenta mirar què és bo en cada cosa, perquè quan surtis, aquest et donarà feina a tu li donaràs feina a l'altre, potser acabeu treballant junts. Un et recomanarà per on hi ha treball, és que... És que és això, a mi, amb l'UMBI ens ha passat, que hi ha gent que anava a mi a la classe, dels que has mencionat al principi, que ens està donant feina. I no perquè sigui el seu amic, òbviament ho has de demostrar, però ajuda. És un mail que saps que llegiran, saps? Ja, clar, t'han de conèixer. T'han de conèixer una mica, va bé. Perquè tu has provat d'anar a Barcelona o has estat sempre aquí a Osona? La primera uni. Bueno, quan vas de fer... Però a treballar no. Treballar directament. No, treballar no. Sí, és que aquesta és l'altra, quan acabes publi aquí hi ha diferents sortides, no? Que és me'n vaig a treballar a una, jo en dic com gran agència, vale? Una agència, diguem, gran, vale? Solen estar a Barcelona, és el que sona més maco, és on a la pàgina web d'aquesta tenen el logo de Coca-Cola, té unes coses bones i en té de dolentes. Aquesta és una sortida. L'altra sortida és una agència petita, independent, com podria ser, per exemple, la nostra, que també té coses bones i coses dolentes, i després l'altra és anar directament a una empresa que té el seu departament de màrqueting i treballes únicament per a aquell client, o aprofundint més per a aquell client. Com et deia, el fet d'estar directe a adolescents que eren d'aquí, vaig entrar com a, podríem dir, client final, sí? Però si hagués set Barna, potser també hi hagués anat. Sí, no? No passa res, sí. Però no, molt que us hagueu fet un lloc aquí a la comarca i hagueu apostat per... Sí. Perquè el fàcil al final és anar a Barcelona, no? Perquè és el primer que penses, no? Que trobaràs més feina allà o més oportunitats. I és com, no, ens quedem aquí i fem el nostre... Jo crec que és al revés, no? Potser. Total, vull dir, és que sí. Clar, lo típic és me voy a la gran ciudad a cumplir mi sueño, no? I no sempre va ser així, no? No sempre va ser així. Això és guai. Sí. Total. A veure, cada sortida és bona. Acabes la carrera amb quants anys, normalment? 21. 22. Pots experimentar una mica. I tant. Pot ser tantes coses. I si ens haguessis de dir... Que els tingués, ara. Bueno, sí, però també estic bé amb l'edat que tinc ara. Tornaríeu a estudiar el mateix, vosaltres? Jo sí. Jo també, però igual faria un doble grau, no sé. Sí? Molt bé, això està guai. Però sí que repetiria periodisme, la veritat. Molt contenta. Doncs si haguessis de dir el millor i el pitjor d'aquesta professió, de ser publicista, què diries? Uau, mira... potser em repeteixo, però el millor de ser publicista és quan tu veus que una idea teva o un missatge, això es veu més amb els esdeveniments, és veritat, acaba transferint-se a les emocions d'algú, saps? Sí, passa més amb esdeveniments i activacions, però quan tu has creat alguna cosa i veus que la gent riu, que s'abraça, que s'ho passa bé, això fa molt feliç. Això fa molt feliç. Per això m'agrada més els esdeveniments que la part digital, suposo, perquè ho veus. Total. I la part més dolenta, que és que moltes vegades vens bastant cervell, vens idees. Moltes vegades estàs posant moltes hores sobre una cosa que per al client, i ho entenc perfectament, són difícils de valorar monetàriament, saps? Perquè això val això, no? Perquè és un intangible, saps? Total. Després també és veritat que amb l'experiència, el pas dels anys, la imatge que tens, els resultats... Ja et donarà un pes. T'acompanyen una mica, sí. Però això és difícil de... Bueno, ara, a veure, jo què sé, imagina't, no? Portes un Instagram i t'agafen perquè
el portes i et dediques a això, i el client està dient aquest post l'has de fer així, a les 9 del vespre, del diumenge... Clar, és com que tothom es permet donar l'opinió, no? Perquè al final l'Instagram el té tothom Clar. i tu pots fer un post, clar, però darrere aquest post vull pensar que hi ha moltes coses, Clar, no? clar, que clar. forma part d'una cosa gran. Total. Sí. L'accés a les xarxes, pues, en aquest sentit, ens ha perjudicat una mica, però pues això. Bueno. Vendre intangibles, saps? Sí, És sí, difícil. és És poder. molt difícil, prendre idees, clar. Imagino que també quan comences, quan ets el primer any, els primers anys que ets freelance, que cobraré poc, no sé què, també deu ser complicat posar-te un preu a la feina que fas, no? Buah, dificilíssim. Ja veus. Dificilíssim. Et vas demanant, no, tu què cobres als companys, Sí, però clar. és això, no, però, al final? Sí, Sí. Demanar a la gent que tens de confiança, de dir, ei, mira, vull fer això, o he pensat cobrar-ho així. Normalment et solen dir, puja. una mica, Sí, sí, no, també? clar, sí. Bueno, et dona com valor, no? Clar, és que al final... Sí. Clar. A veure, que és una cosa que t'interessa molt fer, el que dèiem, portfoli, que ho deies tu al principi. Bueno, calma, no em convencen diners, però em convencen altres coses. Perfecte. No? Molt bé. Sí. Què? Com ho veieu? Molt Molt bé. bé. Sí, no? I S'ha entès una mica? S'ha entès Sí, força. perfectament. I si haguessis de donar un consell a algú que Difícil, vol fer publi, què li diries? Que difícil, eh? Bueno, per acabar... Vale. No, mira, jo més que publi, que ojalà, perquè o sigui, és una carrera apassionant, que a part et pot agradar, encara que estiguis una mica despistat de dir no sé ben bé què, crec que et pot agradar. Però sobretot, que la gent tria molt el cor. És que és bàsic. Per mi és bàsic. Primer 100%. perquè crec que és només fent una cosa que t'apassiona seràs el teu màxim bo o bona possible. Vale? Que hi ha gent molt treballadora i tal, però només Sí. amb el que t'apassiona seràs boníssim. I segon, que si no, passa res, perquè hauràs fet una carrera que t'haurà agradat, que hauràs après, que hauràs disfrutat, sí. i endavant, saps? I una I altra tant. cosa. I tant. És molt important, però triar molt el cor, en aquella edat. Molt, perquè hi ha tants inputs a la família, profes, on van els amics a estudiar, que Sí. no només el què, on van, que a Sí, vegades sí, el sí. l'on també et pot influenciar molt, i això que deies, a vegades pots acabar fent una carrera que potser no et dedicaràs a allò, però has passat els millors 4 anys de la teva vida, perquè a part és una etapa genial, saps? La uni és com la gent que coneixes, les experiències, activitats... És que si fas alguna que no t'agrada, probablement no t'acabaràs dedicant a allò, No. i dos, no t'hauràs passat bé la carrera, saps? No. I si t'hi acabes dedicant, tampoc seràs el millor, perquè és que no t'agradarà. Què vull dir, faràs és com- 60 anys treballant d'allò? És que clar, no té cap sentit. Cert, o sigui, 100%. Vale, doncs, última pregunta. Sí. Com veus el futur de la publicitat? El futur de la publi. Vale. Mira, jo ara, una cosa que comentava abans, i també es com una mica cap a casa, crec que tornant a la gent al contacte, saps? Ja n'hi ha Algo molts, real, vull dir, no estic descobrint res, però més activacions de marca, més esdeveniments, empreses que potser del sector industrial s'atreveixin a fer trobades, saps? Sí. Es van posar de moda els webinars, no? Ja Vale, doncs anem a fer el mateix, però en format... Jo crec que... Sí. Una mica més de... És el que us deia, tenim tants inputs a nivell digital, jo què sé, des de tele a pantalles, a tablets, bueno, tot, que al final el que vols també és que t'impacta més el que menys tens. Total. M'agradaria pensar que ho veieu, lògic? A mi també m'agradaria pensar que anirà així. Igual que també com el món sembla que està tornant o ha de tornar coses una mica analògiques, perquè ja vam veure amb coses com l'apagada, que sense una ràdio tota la vida no anàvem enlloc, doncs sembla que sí, que estem tan digitalitzats que el pèndol ha d'anar una mica cap a l'altre. Jo espero, la veritat. Jo també, crec que seria molt guai. Sí. Molt bé. Doncs moltes gràcies. A vosaltres. No, per tu per estar venir. aquí. Molt content, ha passat ràpid, no? Sí, molt bé. ha sigut molt ràpid. I doncs res, fins aquí el capítol d'avui. Moltes gràcies per escoltar-nos. Sabíeu que sempre podreu seguir totes les novetats, nous capítols, cosetes que fem a @l'habitació podcast, a Instagram, a TikTok, etc. I que ens veiem a la pròxima. Fins Que vagi molt bé.